Vinga, visca el Carnaval, va! Visca Borrassà! Com és habitual, Borrassà celebra el seu Carnaval la tarda de dissabte. A les 4 s'han concentrat famílies i colles a la plaça per donar sortida a una rua amb una gran varietat de disfresses. Hi havia pallassos diabòlics, cheerleaders, indis, pirates, superherois, personatges de videojocs, dinosaures, faraons, princeses, futbolistes, iaios rondinaires, extraterrestres, dimonis, bruixots, fades, cowboys i viatgeres de l'espai, entre d'altres. Una desfilada amb llaminadures i xocolatada final a l'Ateneu. Carnaval, carnaval, lo, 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 carnaval, carnaval, lo, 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 carnaval. Carnaval, carnaval, lo lo lo, lo lo lo. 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 Carnaval, carnaval.